Buenos días, hoy les vamos a enseñar qué es el CLIA. Es un consejo asesor para las políticas municipales en matèria infantojuvenil. El funcionament és que uns consellers de la nostra edat arrepleguen tota la informació que ens interessa. Ser conseller és la responsabilitat que tenim de recopilar les idees nostres i dels nostres amics i dir-se-les a l'Ajuntament. El CLIA de Vinalesa aborda la necessitat d'assegurar l'emplene del dret a la llibertat d'expressió, el dret a la llibertat de pensament, de consciència i de religió, el dret a expressar la seva opinió i el fet que aquesta siga tinguda en compte, sempre a través de la participació dels xiquets, xiquetes i adolescents en els assumptes i activitats que els siguen d'interès.